Oriol Junqueras, bon dia, moltes gràcies. Bon dia. Li pregunto a vostè, malgrat que vostè no, no és candidat a la presidència del govern d'Espanya... No, però vaja, però... No, no, no passa res. No. A, aquest delicte ha de prescriure per vostè o no? Jo crec que no, però és la meva opinió personal, diguem-ne, mm. eh? jo no sóc expert en temes de dret, i molt menys en temes de dret penal, segur que això ho podria contestar molt millor el conseller de Justícia, el, el senyor Carles Mundó, però, però en tot cas, eh, aquests, com d'altres delictes, jo crec que segurament no haurien de prescriure. ja ja parlarem. Avui parlarem amb Oriol Junqueras com a vicepresident del govern, com a conseller eh, també d'Economia. De, de Aviam, perquè ho entenguem tots, després d'aquest merder que s'ha organitzat, i entre tots hem organitzat de si pujaran les rentes més altes per baixar les més baixes, eh, que això ho ha <coughs> anunciat Oriol Junqueras, que jo deia que Oriol Junqueras l'altre dia a en l'entrevista a l'agència ha fet, no ho va dir-ho clarament així, però en fet, fi... fet, eh, jo vaig dir i es pot recuperar el tall, eh. Nosaltres ens plantegem, eh, l'escenari de baixar, de mantenir i de millorar el conjunt del sistema. Baixar, mantenir i millorar el conjunt del sistema per tant, després que cadascú interpreti el que vulgui. I això d'on neix? Neix d'un mandat del Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya ens va mandatar en una resolució del ple contra la pobresa, ens va dir que havíem d'estudiar tots els escenaris possibles. I, per tant, què hem de fer nosaltres? pues, intentar fer cas, sempre que puguem, al Parlament de Catalunya. Per tant, el Parlament de Catalunya ens diu vostès han d'estudiar tots els escenaris fiscals possibles. Doncs què fem? Doncs n'estudiem molts. De fet, aproximadament una trentena una trentena d'escenaris de alternatius. Llavors, què farem? Escolti, de tots aquests escenaris, doncs, segurament, molts d'ells, potser no tots, perquè alguns eh, són més o menys redundants, o s'assemblen massa entre uns amb els altres, doncs segur que entren en aquesta negociació pressupostària que ara fonamentalment tindrem amb la CUP i que a nosaltres ens agradaria que no només tenir-la amb la CUP, tenir-la amb d'altra gent, però que fonamentalment tindrem la CUP perquè entenem que amb la CUP és amb qui compartim els objectius més importants d'aquesta legislatura i aquesta legislatura té com a objectiu la independència de Catalunya. Per tant, si ha algun altre grup que té ganes de participar-hi, molt millor, però, però entenem que amb la CUP també. Per tant, escolti, això entrarà en aquest debat de negociació. Heu sentit també les, la conferència d'ahir de, de diversos membres de la CUP i, i fonamentalment de la diputada Eulàlia Raguant, en la qual plantejava també eh, diverses propostes. Un no? dels quals, pujar les rendes més altes i baixar les rendes més baixes. Sí. Bueno, proposaven, proposen això, també proposen... Sí, però, però en aquestes de pujar sí. i de baixar, de pujar sí. i de baixar. Sí. Vostè, Objectiu com a vicepresident meu. Com a del govern, sí. exacte, meu. És a dir, la voluntat és de pujar impostos a les rendes més altes? L'objectiu és rebaixar una mica, el possible, la pressió sobre les rendes mitjanes i baixes. Què entenem per rendes mitjanes i baixes? Les rendes que estan situades eh, per sota i una mica per sobre de la renda mitjana, que estan 25.000 euros. Eh, per tant, les rendes que estan al de 30.000 cap avall, de 36.000 cap avall, doncs poder-los alleugerir una mica la pressió. Ens agradaria alleuger, alleugerir molt la pressió, però, però segurament no tindrem marge per fer-ho tot. Aquest objectiu, ve? doncs, ve de molt lluny. De fet, eh, aquests dies he tingut ocasió d'explicar alguna vegada que en l'última conferència nacional d'Esquerra Republicana, que és la del 2013, si no m'equivoco, l'estiu del 2013, la ponència del president d'Esquerra Republicana, que sóc jo mateix van en enorme mesura sobre aquesta qüestió, sobre com rebaixar la pressió fiscal de les rendes mitjanes i de les rendes baixes en el nostre país. Per tant, la seva voluntat seria baixar la baixar aquestes, aquestes <coughs> rendes a partir de 25-36.000, més o menys, cap sí, avall. per sota de 30, per sota de 36... Well. De, no, dependrà, clar, perquè això, tot això, la, la, la dificultat que té és que s'ha de fer compatible simultàniament amb el control del, del dèficit, no, no pas perquè ens agradi, sinó perquè... perquè tampoc no queden gaires més opcions, perquè tot allò que sobrepassis del dèficit que pots fer, doncs eh, hi ha el risc de que siguin factures per pagar, i no volem que hi hagin factures per pagar, per, i Però per baixar? Sí. És obligatori pujar? depèn de quan baixes. Si baixes molt poc, eh, doncs segurament potser no cal o no cal Baixar gaire. molt poc quan és, perdoni, eh? Per, per... És que, és clar, és que això tot és molt relatiu. Eh, poso un exemple. Si baixar fins a la mitjana de l'Estat, és a dir, Catalunya paga en IRPF, en rendes mitjanes i baixes, més que cap altra comunitat de l'Estat. Això no passa en tots els trams de renda. De fet, en els trams més alts, a eh, Catalunya és la onzena, no la primera, la onzena en pagar. Val? Per tant, eh, no passen tots els trams de renda. En els trams mitjans i baixos, Catalunya és qui paga més. En els trams mitjans i baixos, qui paga més. Per tant... Eh... Però diuen sempre que, els, que, que, que Catalunya és la comunitat autònoma on es paga un percentatge més alt un percentatge més alt eh, que, que surt més a contra a viure a Madrid, per entendre uh, en, les en, les rendes, en les rendes uh, més altes, uh, Catalunya està en la onzena posició d'IRPF. Després, escolti, hi ha altres impostos d acord, d acord. i tot, tot s'ha de tenir en compte perquè, clar, la realitat és complexa no, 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 no és res senzill Per tant, aquí hi ha la qüestió del patrimoni impost de patrimoni, impost de successions a impost de patrimoni estem forçals en la mitjana de l'Estat impost de successions eh, no tant etc eh, etc Per tant, quin és l'objectiu? L'objectiu és treure pressió en aquestes rendes mitjanes i baixes Per què és l'objectiu? Perquè tot allò que els hi treus de pressió, de recaptació fiscal en aquestes rendes, i contra més baixes encara més, diguem-ne, eh, tendeix a anar directament a la reactivació del consum, es converteix en consum. Sí, però, es... però, però per exemple, sí. eh? estem parlant de quants diners més o menys li costaria això al govern de la Generalitat sí, sí, si no hi ha augment, si no si hi augment, fos, eh? Si, si fos, si fos, fos rebaixar-ho a la mitjana de l'estat, uh, sí. uh, uns 516, 520, etc uh, etcètera. etcètera. Uh, també depèn de partir de, de quan baixes, és a dir, si, si el topall el poses en les rendes més baixes de 17.000 amb la mitjana de 25.000, si ho poses en les rendes de 30, si ho poses en les rendes de 36.000, rebaixes encaixar tot això a la mitjana, si ho féssim tot, segurament s'aniria al voltant dels 600. Sala, per això 600, hi ha una cosa 600. que, que em recorda molt, per exemple, quan Rajoy es, es omple la boca i parlant sí. de les rebaixes i no sé què, del tema de, de, sí. de les pensions, per exemple. Sí. Segons de les dades de l'Agència Tributària... Sí hi ha 1,2 milions de ciutadans amb rendes inferiors als 20.000 euros. Posem sí. aquest topall de 20.000 euros que sí. parlava. Inicialment es parlava de refeixar també l'IRPF, n'ha parlat també del, sí. dels 17.000, però en fi, suposem si la mitjana sigui sí, els sí. 20.000. Si es fes efectiva aquesta rebaixa, sí. això suposaria que els contribuents hagin de pagar 4 euros menys al mes. Per tant, estem parlant d'uns 50 euros d'estalvi fiscal a l'any. Sí. Que, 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 molta gent pot pensar, home, sí, són 4 euros al mes, que... Sí. però clar, 4 euros... Estem parlant de 4 euros al mes. Bueno, en tot cas, escolti... Uh, o sí, uh... 50 euros l'any. Ja, d'acord, però llavors amb aquest argument el, el posem al revés. No, dic uh... que si és més estètica que efectiva, aquesta... Bueno, escolti, uh... l'estètica és més important, si és que és així. Però en tot cas, el que és rellevant és, nosaltres podem fer algun gest uh... per assenyalar el nostre compromís, la nostra empatia respecte a les rendes mitjanes d'aquest país? és un gest home, és un gest i tot allò que ajudi, pues ajuda, no? Si, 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 i, si en un cas, en les rendes de 17.000, serà pos pues una mica menys. En les rendes de 12.000, encara menys. En les rendes de 36.000, serà una mica més, no? Um, sí, és clar, clar, però és que la nostra, la nostra feina és intentar gestionar un país i, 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 la gestió del país també és la gestió dels sentiments, de les emocions, de les actituds de la gent. I llavors, a, a nosaltres ens sembla que és positiu fer gestos respecte a aquestes rendes mitjanes i baixes. I insisteixo, aquest és una, un compromís, una voluntat que nosaltres hem expressat públicament en moltes ocasions. Una altra cosa és que fins fa quatre dies quan nosaltres parlàvem d'economia no li interessava ningú. I, per tant, ho deies 25.000 vegades i ningú t'escoltava, o poca gent t'escoltava. Ara, evidentment, doncs, la nostra opinió ah, interessa més. Han tocat el moll de l'os. Llavors, per tant, nosaltres què volem? Eh, uh, treure pressió a les rendes mitjanes i baixes. Uh, en quina quantia? Doncs amb una quantia que sigui verosímil, que sigui real. Perquè, clar, no, el que no podem fer, insisteixo, és ni, ni assumir un dèficit que després no podrem pagar i que, que convertiria en factures per pagar, ni podem eh, posar en risc els serveis socials bàsics, i evidentment no podem posar en risc el conjunt de la recaptació, però sí que és veritat, per exemple, que en alguns aspectes eh, un, una, una alleugeria una mica la pressió en aquestes rendes es converteix, insisteixo, en més consum, i més consum vol dir doncs, que, escolti, quan consumeixen estan pagant l'IVA, i sense tocar l'IVA doncs, hi ha una mica més de recaptació. És veritat que una part d'aquesta recaptació la recapta l'estat espanyol, certament. Per tant, aquí hi ha molts elements que, que juguen i que, i que cal tenir en compte. I que, i que si intentes reduir-ho a una declaració de 15 segons, doncs és molt ja, difícil ja. tenir en compte tots aquests matisos. Anem sí. a al la part alta. És a dir, les, les rendes estarien parlant ara de, de més de 100.000, 110.000 euros més any. Brut. Sí, però, però nosaltres no, no posem cap exemple concret. Nosaltres, el Parlament ens ha dit, estudien tots els escenaris, nosaltres estudiem tots, més de 30, d'acord? Més de 30. Llavors, hi han totes les versions del món, de no tocar-ho, de tocar-ho, de, de canviar-ho, de fer-ho... Una... Si, si li pregunto al, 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 al consell, al, al vicepresident de la Generalitat, Consell d'Economia, sí. si li pregunto per quin és l'escenari que a vostè li agradaria, veu més probable, no li agradaria perquè dirà baixar molt i pujar poc, no. però, però, però si li pregunto ah. quin és l'escenari que veu vostè més mm. factible, mm. -sí. veient però vostè sí. coneix els números i, i, la majoria de gent sí, no. Si cobréssim l'impost sobre dipòsits bancaris, per exemple, ja estaria tot fet, resolt. Podríem rebaixar totes les rendes mitjanes i baixes, totes les rendes per sota de 36.000 euros, les Exacte. podríem rebaixar totes a la mitjana la, de La, la CUP va dir, escolti'm, si sí. vol el nostre suport, a eh, eh, eh pressupostos, totes les taxes que supera el Constitucional, entre les quals que vostè parla dels dipòsits sí. bancaris, nuclears o habitatges buits, tots aquests, fotis els pressupostos i tenen el Nos, nostre... Nosaltres, encantat. nosaltres encantats, Nos, encantat. sí. és el problema. No és si nosaltres volem incloure's o no els ens volem incloure. Perquè, escolti, pintar pressupostos en, en se n'han pintat molts. I en aquest país també. Se n'han pintat molts. Ara, escolti, pintar-los després no, no et permet administrar la realitat. Per tant, quina és la nostra voluntat? La nostra voluntat és no pintar-los mm. i fer uns pressupostos de veritat. Sense, sense maquillatges, diguem-ne, que, que ens permet... I el que, demana, el que demana la CUP és el maquillatge? Si sí, si no tenim la capacitat efectiva de que els bancs paguin, doncs en aquests moments segurament no la tenim. Per ara, tant, no és efectiu ara, fer això. Nosaltres hem de fer gestos eh polítics, hem de fer sí, també també els hem de fer, però això ha de ser compatible amb uns pressupostos realistes també. Les dues coses es poden fer l'hora sí, les dues coses es poden fer l'hora perquè nosaltres també entenem, és a dir, nosaltres en que tenim la, la, la sort, segurament, d'estar enmig del panorama polític, diguem-ne, doncs, mira, escolti, tenim la sort d'entendre la, la, la sensibilitat que pugui tenir eh, Convergència, la CUP, els d'aquí, els d'allà i els de més enllà. Sí. Doncs ja ho entenem i, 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 i en molts casos compartim molts d'aquests valors i molts d'aquests objectius. El que passa és que el repte que té el país, és com ho fem compatible. Per tant, és molt difícil incloure, si efectivament els bancs no paguen aquesta aqu aquest, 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 taxa dels sí, dipòsits in, bancaris. Sí, incloure de tal manera que fem creure que té una repercussió immediata en l'exercici actual, doncs sí, és molt difícil, clar. Ara, una altra cosa és que nosaltres hem de fer tot el possible perquè això sigui així i que tingui conseqüències, si no pot ser aquest any, doncs l'any que ve, sí, esclar. De fet, I el... De fet en eh, é... el tema de l'IRPF estem parlant de coses que tindrien efecte a partir del 2018 perquè els canvis d'ara afectaran a la renda del 17 i això es pagarà el 18. Per tant, entenguem que aquí no, no només hi ha qüestions de, de, de matís en les quanties, en, la, en els percentatges, sinó que també hi ha qüestions rellevants que afecten el temps. Recuperar el de successions, per exemple? Uh, bueno, la, la CUP el que proposa és recuperar el de successions a nivell del 2008 uh, i evidentment doncs, hi ha altres sensibilitats que diuen que no s'ha de tocar um, uh, nosaltres... i vostè és al mig <laughs> Nos, nosaltres el que haurem de fer és... de... Nosaltres és, el molt que important fer... això entendre peri, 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 peri. quan, quan, diu que... quan parla de nosaltres sí. parla, és que això per, per, per aclarir-ho quan parla de nosaltres parla d'Esquerra Republicana del govern de la Generalitat en aquest cas, per exemple, de la Conselleria d'Economia, que el que ha de bueno, fer... Bueno, Conselleria d'Economia és... és Esquerra Republicana dins d'un govern que és de Junts pel Sí. Correcte. Llavors, el que hem de fer sí, és procurar... Sí, bueno, però m'ho posa difícil, eh? No, home, no. La Conselleria d'Economia ha d'intentar? Ha d compatibilitzar totes aquestes sensibilitats que hi han sobre la taula, que hi han en el Parlament de Catalunya i que són fruit dels vots dels ciutadans de Catalunya, ho ha de compatibilitzar per fer possibles els pressupostos. Perquè l'alternativa a que no es posin d'acord tots plegats, diguem-ne, i nosaltres intentant ajudar-los a tots que es posin d'acord, l'alternativa és que no hi hagin pressupostos. I si no hi ha pressupostos, és pitjor. Per tant, escolti, eh, ens haurem d'entendre i nosaltres farem tot el possible per, per, eh, per entendre'ns amb tothom i perquè tothom s'entenguin entre ells. Perquè si no, doncs no hi haurà majoria per aprovar els pressupostos. Tinc, tinc, la sensació de que vostè està fent en aquests moments d'àrbitre entre la CUP i Convergència. No, la Conselleria... Bueno, no ho sé, si, si ho vol plantejar així, com vulgui. Oh. Però la Conselleria d'Economia el que ha de procurar és que les majories parlamentàries, que els grups parlamentaris, que els diputats, que les sensibilitats que representen, que els grups de... que opinen sobre aquestes qüestions, siguin capaços de buscar el consens i això, doncs la Conselleria d'Economia ho assumeix amb tota la bona voluntat del món. Però la Conselleria d'Economia no és un ens amb paraules de Margallo que vaga per l'espai sideral respecte Junts per Sí ja respecte... Ja li ben asseguro que no és un ens que vaga per... Ens volen fotre en l'espai això és veritat, sideral i en el de més enllà però no, el que passa és que la Conselleria d'Economia precisament ha d'intentar garantir dintre del govern i dintre de les majories parlamentàries i dintre del conjunt del país que hi hagi uns pressupostos mm. perquè és que si no hi ha uns pressupostos el que passarà és que tot allò que tenim previst de, de més inversió en l'àmbit social, en l'àmbit de la recuperació econòmica, no ho podrem aplicar si no hi ha uns pressupostos hi haurà partides que no es podran aplicar Tenen previst una reunió I... tots plegats? És a dir, els uns als altres, els de més d'allà i a la Conselleria d'Economia? Segur que sí, i clar intentarem parlar <coughs> quan calgui bilateralment, multilateralment tots junts, separat amb totes les versions possibles, clar insisteixo, l'objectiu és aprovar pressupostos, i per aprovar pressupostos haurà d'haver-hi un acord, clar. i perquè hi hagi un acord tothom s'haurà d'anar trobant i, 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 no, i, i escolti, en aquest cas el paper del conseller d'Economia és facilitar eh, que aquestes sensibilitats diverses que conformen una majoria àmplia i diversa, perquè el que no hi ha cap dubte és que és àmplia i diversa no? mm -hmm. això estem tots d'acord, mm -hmm. és una majoria àmplia i diversa, i, i i deixem-ho dir així, i afortunadament és àmplia i diversa, perquè això és el que ens permet cobrir eh, a bona part de la nostra societat. Però, però quan, quan li preguntava tot plegat, sí. eh, em deia bueno, el, que el que ahir demanava la CUP, mm. més amb la seva situació de la conselleria, més el que diu Junts pel Sí, sí. mentre tot plegat, és a dir, em deia hem de fer pressupostos realistes, em deia. Mm. Clar, quan em diu, bueno, clar, si hem de tornar al 2008 respecte al, al, a la taxa de, al, a, a l'impost de successions, els impostos bancaris i si els bancs no s'hi posen, mm. en el que si baixem per no té la percepció que, que aquests pressupostos poden ser molt autonomistes? Mm, nosaltres farem tot el possible perquè siguin almenys autonomistes i que posin els fonaments... De... Però la pregunta és són molt autonomistes. Mm, mm, hem de fer, aconseguir que no. I la, manera, la millor manera d'aconseguir que no siguin autonomistes és que no hi hagi una pròrroga. Perquè, en aquest cas, la, la cosa que ens acosta més a l'escenari encara autonomista és que es mantingués la situació de pròrroga, que, que ja eren uns pressupostos que intentaven anar una mica més enllà, però és evident que per anar encara més enllà necessitem ampliar determinades partides, determinats àmbits, hi ha un pla de xoc social compromès, la la CUP deia que s'havia d'anar encara més enllà d'aquest pla de xoc compromès, però bueno hi ha un pla de xoc compromès, evidentment si no hi ha pressupostos, no, no hi han partides noves, i si no hi ha partides noves no hi ha, eh, doncs escolti no, no podrem posar recursos que, de més que volem posar en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de l'ensenyament en l'àmbit dels serveis socials, en els àmbits vinculats a la recuperació econòmica, per tant la seva quin, correspon... quin és el millor instrument a els pressupostos que ens permetin anar més enllà? Clar? La seva voluntat és qual m'agradaria aprovar aquests pressupostos, o tenir-los a punt? La, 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 el nostre compromís des del principi, des del mes de gener, és eh, aprovar-los al govern a finals de maig, eh, portar-los al Parlament al juny, i aprovar-los al Parlament a juliol. Val. Aquest és el compromís... Des... En aquesta agenda, sí. la primera part a la veu factible? Sí. La segona? També. I la tercera? També, clar. Que el govern els aprovi a finals de maig, jo crec que és probable, molt probable, no? gairebé segur, diria, no sé, que entrem als pressupostos del Parlament al juny, segur del tot els entrarem, no? això segur, llavors es discutiran en el Parlament i és el Parlament qui ha de decidir, no, no, no els decideix el conseller d'Economia una altra cosa és que potser, escolti ja ens, a mi ja m'agradaria poder-ho decidir però no és així, els decideix el Parlament i, i es votaran el juliol eh, jo crec que, que pot haver-hi un acord i tant, crec que pot haver-hi un acord i és més, jo crec que, que si hi hagués un acord seria molt bo i seria molt positiu i seria molt millor que si no hi ha un acord per tant què farem, treballar per l'acord? llavors em diu, això s'assembla a l'escenari eh, de l'època de la investidura, de la tardor. Doncs, bueno, pues, doncs en, en alguns aspectes s'assemblarà. Mm. Hi, haurà, hi, haurà, hi haurà que serà difícil que, que tothom, o no, alguns diran, doncs, de cap manera. Però jo crec que al final, eh, com que és molt millor que hi hagi un acord que no hi sigui, doncs aconseguirem l'acord. està. Si, vicepresident, vostè que és enemic dels titulars... Sí. Eh, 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 eh enemic, li, vaixa, li Els aprovarem el juliol, aquest és un titular. No, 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 escolta, esti... mira, gent, ara, no que, no que fer -la. Però aquesta generositat de dir un titular que crec que vostè sí que m'ha dit, però si sí, potser encara em en dirà com, com a vegades, és, és molt similar, permeti la comparació, eh? Digue, eh? Ai, amb Joan Gaspar, de, de que no sé, <laughs> ai, si és, no sé si és soci del Barça o és, eh, oh, eh, és vicepresident o és no sé què, i, clar, i em parla com a vicepresident, però a la vegada eh, eh, des de la Conselleria d'Economia i no exactament si és per Junts pel Sí, permeti el titular que seria <laughs> Oriol Junqueras adverteix la CUP que encara eh, eh, seria més autonomista prorrogar els pressupostos? Sí, això és una evidència, sí, sí, això és una evidència. Sí, és a dir, la la pròrroga és més autonomista en aquests moments que l'aprovació dels nous pressupostos. Sí, es que, serà... no, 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 m'escalla mes l'aigua. Mes I la... per què? Per què? Perquè els nous pressupostos permeten posar millor els fonaments de la nova república. Per tant, eh, mm que sí. si els nostres pressupostos ens permeten posar millors fonaments de la nova república, doncs és millor aprovar-los, clar. Mm. Mira, permeti'm, ara començava a, fer una pregunta cadascú dels nostres tertulians, però permeti'm, Eulàlia Raguant ha estat aquest matí uh, als matins a TV3 i parlant dels pressupostos ha dit això que ara escoltarà. A nosaltres no ens agradaria arribar a haver de prendre una decisió a l'últim moment, mantenem que eh, si comencem les converses ara allò millor per tots, eh, també per nosaltres, però també per la gent, seria poder arribar a acords o a consensos molt abans de l'últim dia de la votació. Ara bé, si portem les negociacions i esperem a última hora a fer concessions o no a la CUP, o s'entén que el procés negociador ha de ser així, arribarem a l'últim dia, però llavors anirem malament. L'objectiu no és que a última hora ens donin coses perquè votem, sinó l'objectiu és que entenguem conjuntament que els pressupostos tenen un objectiu molt concret i que per això els fem d'una manera concreta. Totalment d'acord. D'acord. Doncs pues més clar l'aigua. Ah, quan, quan abans arribem a un acord, millor. I, i, i quan millor sigui aquest acord, millor. I, I en aquest acord ens haurem de trobar sensibilitats diferents, segur. Sí, sí. Però és que el, el, el mèrit de l'acord està en que si arriba des de sensibilitats diferents, si, si, si arribéssim a l'acord des d'exactament la mateixa sensibilitat, doncs tindria poc mèrit i segurament representaríem malament el conjunt de la nostra societat. I precisament el que té mèrit és arribar a un acord des de posicions diferents sí, sí, sí. Aviam, Ernest Folk, vinga, sol, -hi. sol -hi. I Ernest i, i el rest. Heu parlat del, del fons, a mi m'agradaria parlar un moment de les formes, perquè Exacte. les formes s'estan convertint en el fons, i és... A, vostè li agradeu, no? La discrepància és oberta, o sigui, el conflicte és obert perquè sí. vostè diu una cosa, després la senyora Neus Monté en diu una altra, el senyor Francesc com en diu una altra, gent del seu partit en diu una altra. És a dir, li agradeu, no? Hi ha un xoc públic en aquests moments. L'acusen a vostè eh, bàsicament, de deslleialtat. És no, a dir, no? La, home, no. economia la portem nosaltres i, per tant, les propostes econòmiques entenem que mereixen la confiança i el suport de, de tothom. Tot. Jo li dic de què l'acusen. L'acusen de deslleialtat per haver obert en públic un debat que es podria haver tingut en privat. I és la segona vegada que passa perquè vostè es va reunir amb Pedro Sánchez, el van acusar del mateix de deslleialtat per no haver informat el president de la Generalitat abans. Eh, és a dir, tot, tot això, això s'ha dit. No, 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 no sí, sí, no, no m'ho estic inventant jo. Llavors, sí. um no sé, jo a mi m'agradaria que respongués a la gent que l'acusa de desdeltar, la de tenir una agenda pròpia i de no anar coordinat amb el president de la Generalitat. Entén vostè aquella gent que s'irriti davant d'aquestes coses? No, en absolut, no ho entenc en absolut, al contrari. Si, si la Conselleria d'Economia en aquest cas, el conseller sóc jo i, i també vicepresident del govern, el que és normal és que quan nosaltres responem el que el Parlament ens demana i el Parlament ens diu, vostès, estudien tots els escenaris possibles, el que jo crec que hauria de fer tothom és recolzar que la Conselleria d'Economia estudiï escenaris. Per què? Perquè ens ho ha dit el Parlament. I, I com el que és hem de que, fer és, com... és seguir el mandat del Parlament. I com és que discrepen en públic d'una manera tan flagrant? jo no, no sé si discrepen en públic la nostra posició és claríssima les, les declaracions és... de Neus Monté no tenen res a veure amb les seves escolti, no, no ho sé, jo, jo respecto totes les declaracions i no opino mai de les declaracions dels altres i, i ja m'he fet famós per contestar d'aquesta manera cada vegada que em pregunten sobre l'opinió d'un altre la nostra opinió és claríssima i és claríssima des de fa molt de temps i jo li posava aquest exemple des de l'estiu del 2013 en aquella ponència d'aquella conferència nacional que va girar la meva eh, perquè són temes que a mi m'interessen molt i m'interessen des de fa molt de temps girava precisament en la necessitat de de treure pressió, de rebaixar pressió, almenys una mica de pressió a les rendes mitjanes i baixes. Per tant, la nostra posició és clara, nítida, transparent dic, i... li dic li dic d'una altra Fum. manera. Ha fet vostè autocrítica en algun moment de eh uh, sobre el fet de no haver informat al president de la Generalitat d'algunes coses abans, és a dir, vostè no pensa que temes, v -v vostè pensa que temes... el, potser, vostè pensa que en algun moment hauria facilitat les coses una trucadeta al president de la Generalitat dient-li per exemple que em reunirem Pedro Sánchez o faré que declaracions a de l'agència eh vostè creu que hauria pogut arreglar les coses fer una trucada abans? Però, però escolti una cosa, si el Parlament ens mandata que estudiem tots els escenaris... No respon, eh? Sí, home, sí, què hem de fer? Estudiar tots els escenaris? I, per tant, quan ens pregunten, vostès eh, què es plantegen? I nosaltres diem, nosaltres el que ens plantegem és la rebaixa, el manteniment i la millora del conjunt del sistema. Quin problema hi ha en aquestes declaracions? Qui, qui, qui no li agraden aquestes declaracions? És a dir, a qui no li agrada que complim el mandat del Parlament que ens diu que estudiem... Oh, bueno, i a més no, a més... no li agraden a Neus Munté, per exemple. Ho, no, jo, bueno, jo, jo, ho, no... ho vaig sentir ahir. No? Jo... Vostè em fa una pregunta. A qui no li agraden? Ja li, li responc. A Neus Munté. Jo, jo respecto totes les opinions i no tinc per costum opinar sobre les opinions dels altres. En tot cas, nosaltres complim amb el mandat que ens ha donat el Parlament. Estudiem els escenaris mm. perquè el Parlament ens ho ha dit. D'aquest tema n'hem parlat a dins de, del web, eh, en el màxim nivell possible. N'hem parlat amb el president n'hem parlat amb taules al davant, n'hem parlat amb gràfics al davant, n'hem parlat amb... O sigui, vostè pensa que la comunicació entre vostè i el present és correcta Sí, i tant, i tant. Vale. Miri, i mateix sí. vam haver parlant, i hem haver parlant <coughs> perquè, com que hi havia la conferència de la, de la CUP al vespre, doncs al matí eh, ella estava a Londres i em vam estar parlant per telèfon de que, de que estaríem atents al que diés la CUP i que jo avui aquí em parlaria del que diu la CUP i que, evidentment... Eh... I van discrepar? Van discrepar sobre la qüestió dels trams de l'IRPF? No, no vam discrepar. Per tant, el que hem de fer és, avui en concret, doncs, recollir el que la CUP ens va dir ahir i ha tornat a dir aquest matí i procurar arribar a un acord. Això és el nostre objectiu, intentar que s'arribi a un acord. Albert Jiménez, Jordi Bosch, i tancarà Glòria Serra. 9 i 23 minuts. Ah, i insisteixo, les propostes en l'àmbit econòmic les fa la Conselleria d'Economia i, per tant, estic convençut que tothom eh, donarà suport a, la, a aquesta feina de, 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 fer de, de pont i d'ajudar eh, a que això s'arribi a un acord. No? Jo estic, estic segur que hi haurà el màxim de solidaritat de tots els membres del govern amb, amb, cadascun dels seus membres i en aquest cas també... No és el que, vi, doncs, no és el que hem vist fins ara, eh? Doncs estic segur que serà així. No, no. Serà, que no. serà, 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 serà així. jo, escoltant-lo, senyor Jongueras, m'eren dues imatges al cap. Una, vostè, una xistera traient conills d'una manera com si fos un mag professional, i l'altra que governar dins de Catalunya realment és més difícil del que encara pensem des de fora, jo que per l'escoltant-lo, eh? Veient tots aquests equilibris que, no, no, que És difícil, que vostè teniu, està però, explicar, però al mateix eh? temps també és veritat que és possible i que ho estem fent, diguem-ne, que en tot cas, uh, miri, escolti, és molt millor això uh, que l'escenari espanyol en el qual són incapaços de posar-se d'acord amb res. Probablement, però sí. el que tenim aquí realment fa... posa els pèls a punt una mica. Però jo li ah, volia preguntar... per què? No, home, sí, perquè, <laughs> eh? em recorda que hi ha la sèrie aquella dels anys 70 d'enredo, el soap, que cada, cada capítol tot s'embolicava més. No, però, però és normal que hi hagi sensibilitats diferents perquè són formacions polítiques diferents, perquè representen interessos diferents, perquè el, al costat i al darrere eh, tenen eh, sensibilitats molt variades i, i escolti, és absolutament normal. Molt variades o algunes realment impossibles de, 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 de lligar, de Va, casar. No, d'acord, d'acord. No. Potser sí, però de moment, oi que les hem anat eh, arribant a acords? Sí. Doncs el que es tracta és de seguir arribant a acords. Eh, és com el concepte de Junts pel Sí, és junts pel sí a la independència mm -hmm. no és junts perquè sí no, no, no estem junts perquè sí i no estem d'acord amb tot. Estem d'acord en avançar cap a la independència. De fet, no ho estem perquè no tornarà a estar-hi, pel que sembla. Potser, no? Per tant, eh, oi que s'entén bé? Estem junts per fer la independència. Sí, sí. No, no estem junts perquè sí, ja, ja. Ni, ni, ni per qualsevol cosa. Estem junts per fer la independència. I, I aquest compromís és tan rellevant que permet posar d'acord sensibilitats molt diferents. I, I jo crec que això és molt important. La, la, la meva pregunta. Digui'm. -me. Um, vostè creu que Catalunya, amb la situació de dèficit que té, es pot permetre la possibilitat de rebaixar aquests trams sí. per, per aquestes persones pensant que això obligarà probablement a pujar a determinats trams, perquè no hi haurà aquest coixí que vostè parlava. -depèn, depèn de les quantitats, depèn dels percentatges. És a dir, si vostè ho rebaixa poc, és molt més fàcil d'assumir. Si vostè ho rebaixa molt, és més difícil d'assumir. Fixi's una cosa, i, i, això també ho he explicat moltes vegades, i, i m'agradaria tornar-ho a explicar ara. No hi ha cap decisió fiscal que per ella mateixa sigui bona o dolenta. Cap ni una. Pujar o baixar impostos no és ni bo ni dolent, ni no. l'una cosa ni l'altra. Sí. No, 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 no és veritat, perquè qui paga també és receptor d'uns serveis socials. Per tant, pujar o baixar impostos en ell mateix, cada una de les decisions no és bona o dolenta en si mateixa. És bona o dolenta en funció del conjunt, del context fiscal i del context econòmic. I deixi que li posi un exemple que jo crec que s'entén molt bé. Imaginin un escenari en què hi ha eh, fortes tensions inflacionàries, en el que hi ha un escenari de molta especulació. Doncs, escolti, augmentar els impostos eh, serveix per rebaixar les tensions inflacionàries, serveix per refredar la bombolla, etc etc. Per tant, pot ser bo. Què és el que va fer l'estat espanyol? Al contrari. Contra més bombolla hi havia, més els va rebaixar. no estem ara en aquesta situació. Ara, imagina't l'escenari al contrari. Un escenari en el que ja estem en el llindar de la deflació permanentment. Des de fa uns quants anys. Estem sempre amb els preus al zero. A punt d'entrar en negatiu. Uh, si la inflació és difícil de gestionar a vegades, la deflació és difícil de gestionar sempre. Per tant, allunyar-se de l'escenari de la deflació uh, és bo la resposta és sí. Per tant, prendre decisions que ens ajudin a reactivar una mica el consum, encara que no sigui una mica, eh, prendre decisions que ens ajudin a allunyar-nos d'aquest zero, eh, és bo. Sí, sí, per tant, en aquest cas és la rebaixa ens aniria... rebaixar una mica almenys ens aniria bé, uh -huh. perquè reactivaria el consum, reactivaria la activitat econòmica, ens, ens allunyaria del 0% en els preus... I fixi's una cosa, el mecanisme, únics, els únics mecanismes possibles per fer front a la bombolla gegantina de l'oferta monetària i del deute, que és terrible, que és sense precedents, que mai n'hi havia hagut tant en, en lloc del món, i que està a Itàlia i a Grècia i a França i a Bèlgica i als Estats Units i al Japó... L'única manera de fer-hi front és a través d'un creix creixement que sigui superior al dèficit, per tant, que et vagis menjant la bombolla per sí. dintre, i una mica d'inflació. Per què? Perquè l'inflació de desendeuta. Tot allò que ajudi a fer créixer el nostre PIB real i el nostre PIB nominal, i la inflació alimenta aquest PIB nominal, rebaixa la pressió del deute sobre el PIB, rebaixa aquesta relació entre deute i PIB. I, per tant, nosaltres què hem de fer? o rebaixar el deute, o augmentar el PIB, o les dues coses alhora, idealment. Doncs, escolti, el que nosaltres estem proposant és un element de reactivació, és un element de reactivació del consum i, de, i per tant, de l'activitat, i, per tant, del producte interior brut, i, per tant, en, en, en efecte real i en efecte nominal. I, per tant, escolti, té tot el sentit del món. Sí. Tot el sentit Però del vas, món. Qui ho paga? Aviam, aviam uh, no, jo... Jordi, Jordi Bosch. Aquesta part del discurs, jo li, li, li compro perquè és, és Aquest, una mesura... Aquesta i la resta, espero. Sí, no, a veure, sí, probable, però a mi el que em preocupa sí. és que, a veure, des de l'edat, des de vostè que és historiador, sí. eh, des de que els Tudor tallaven el cap a qui no pagava i tot això, etc, els Tudor allà i uns altres aquí i uns altres sí, un altre allò, sí, sí, sí. hi ha hagut centre, certa sensació a l'estat des de fa centenars d'anys de que els diners no són de la gent, són de l'Estat no? o sigui, hi ha hagut en aquest sentit una voracitat un... tremenda per part dels Estats respecte als diners de la gent. Els diners els guanya la gent i al final, pues, tothom estem en que hi ha d'haver un element de solidaritat fonamental, uh -huh. no només per ser solidaris, sinó per construir els Estats per poder viure... Uh -huh. I això jo crec que a més en el món democràtic tothom ha comprat l'idea qualsevol ciutadà responsable del tema dels impostos el que a mi em preocupa del que sí. està passant a Catalunya en aquest moment, per ser concret i intentar ser ràpid, com ens demana en Jordi, sí. és com s'ha obert aquest debat aquí. Perquè l'impost de la renda és un impost complex, complex sí. d'explicar. Llavors, sense fer exemples clars i sense explicar, sí. fer un debat o llançar un debat sense explicar exactament dels 30 escenaris, dels 25, que són sí. els tres que poden ser millors... Sí. Eh, eh, el amb la el titular. dels elements polítics... Sí eh, porta a, una, a, a, un, a un element respecte a la renda que és molt complicat, sí. perquè és cert que el tipus mitjà en rendes altes pot ser més baix que en altres llocs, però el tipus marginal és més alt. Sí. Si és complexa, és molt complexa. Per, per això ara m'ho deixareu explicar. Sí. I no, així, no, I així, no, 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 així... però et dic una ha, fet, cosa. ha fet una centrada per jo, la meta de gol. El Jordi acabo, Bosch em fot amb la merda que És, el, és, el és complexa. Si, és a si, dir... el Jordi Bastens deixa rematar... No, explica... jo, el vull, jo, el que vull dir, jo el que vull dir és que obrir aquest front, i passar de l'economia i dels números a la política i als tilers de la política sí. sense tenir exemples clars, jo crec que no s'havia d'haver fet i és un mal servei, jo crec, el que ha passat. El resultat, eh? Potser el resultat és bo al final, eh? Però en aquests moments hem de pensar que el resultat no és bo per l'estabilitat política de Catalunya. És cert que s'ha de pactar amb la CUP i s'ha de mirar amb la CUP i el que faci falta. Ara, sí que aquest discurs, que vostè no el fa, però queda per aquí sobre la taula dels rics contra els pobres, o dels pobres contra els rics, o de les rendes altes que paguen massa poc i l'altre, és un discurs que Perquè en aquests moments... Perquè l'està fent vostè, aquest discurs. Sí, Val, el jo. D acord, d acord. El fa, el fa, és la meva preocupació. D'acord, d'acord. Que al final alenta massa el ressentiment social amb sí. aquestes coses i jo crec que això no és bo jo crec que hauria estat molt millor dir escolti, tenim sí. tres escenaris i estem discutint aquests tres escenaris, sí. I els estudiem sí. i, i convoques catedràtics que ho expliquin, etc. ara estem amb una nebulosa sí. i ens la podíem haver estalviat perfectament jo, jo estaré encantat de trobar en la meroteca, diguem-ne, en la fonoteca tota aquesta preocupació eh, el dia que, per exemple es van pujar els trams d'IRPF més baixos i es van posar al màxim de tot l'estat a veure si ho trobo. No, jo la... Tota aquesta preocupació que no que, la... té, es que és no, molt legítima... Jo diré una cosa, perquè... també haver fa, ha sentit... jo ho dic, prefereixo dir, dir -ho. No, no, una cosa per Espec. treure'm de sobre, sí, la preocupació. Sí. Jo visc fa 25 anys sí. a Madrid i sí. pago Madrid, no pago sí. aquí perquè no puc pagar aquí. Sí. Eh? Visc a Madrid sí. i, és, i públic i notori, etc. Per tant, no és una preocupació personal. És, és una preocupació personal compartida una mica amb la gent perquè em dóna la impressió que aquest clima Existeix, ah, I jo crec que no s'hauria d'aventar. Ja, doncs oi, no, no, no ha de tenir mai, mai, mai cap eh, tipus d'escrúpol de, a l'hora de preocupar-se eh, per, per la gent i a l'hora de preocupar-se per les rendes baixes, per les rendes mitjanes, per les rendes mitjanes i baixes. Eh, jo crec que això, no, preocupar-se de la gent mai és dolent. No ha de patir per això, de debò. No, no, de debò. si jo em preocupo de la gent. Ah, doncs ja està, llavors... Clar, per això he fet aquesta pregunta. Per això estem... De, bueno, llavors estem d'acord. Fixi's una cosa, vostè em diu escenaris concrets. Jo li poso un, un exemple concret en els trams mitjans i baixos estem pagant a Catalunya el 12%. L'Estat té la seva, el seu tram al 9,5. La mitjana, en l'estat espanyol, afegint-hi els trams autonòmics mitjans, està en el 10. Doncs, escolti, eh, òbviament estem per sobre. No només estem per sobre, sinó que som la comunitat que ho té més alt que qualsevol altra. És una dada, ja està. Eh, vostè pot, li pot dir és que a mi aquesta dada m'agradaria no saber-la i m'agradaria que la gent no la sabés. És legítim. Però, en canvi, la meva obligació és explicar-la. Per què? Perquè sóc el conseller d'Economia d'aquest país i el conseller d'Economia d'aquest país ha d'explicar aquest tipus de coses a la gent. I la gent té dret a saber que en les rendes mitjanes i baixes som la comunitat autònoma que paga el tram d'IRPF més alt de tots. Jo crec que la gent té dret a saber-ho i que la meva obligació, per tant, és explicar-ho. I si, a més a més, m'ho mandat al Parlament... Què haig de fer? Què haig de fer? El, el, Parlament em diu, vostè estudia els escenaris i expliqui'ns-els, i jo què haig de dir? Doncs pues no penso fer, eh? però, però, però que ens hem begut l'enteniment. I quan fer. els explicaran, els escenaris? ara li estava explicant, si vol li acabo d'explicar aquests exemples que li deia. <coughs> què vol dir rebaixar-ho per la renda mitjana, rebaixar-ho fins al 10%, doncs eh, per les rendes que són de fins a 25.000 euros, que aproximadament és renda mitjana, estaríem parlant d'uns 500 milions d'euros. Els tenim en aquests moments? No, no els tenim. Per això li poso un exemple. Si poguéssim cobrar l'impost sobre entitats financeres, sí que ho podríem fer. Ara, ho podrem fer amb un percentatge menor? Mm, sí, amb un percentatge menor segurament es pot fer. Mm, segons quin sigui aquest percentatge, això ens obligaria a considerar altres aspectes? Segurament sí. Hi ha una, un escenari possible, que és rebaixar-ho no gaire, i que el senzill només per l'increment del consum i de l'activitat econòmica és un element que ja ajuda a compensar. Per tant, la, la, en aquest sentit, la pèrdua de recaptació mai és neta del tot, perquè hi ha altres elements que la retroalimenten. Bueno, escolti, jo crec que això és bo que la gent ho sàpiga i que ho puguem explicar. Ah, Va, uh, acabem, sí. Glòria. Eh, una última, només una, una petita apreciació per, per, per evitar ressentiments socials i coses d'aquest estil, recomano anar a la pàgina web d'Intermonoxfam, i un informe bastant interessant sobre la fiscalitat monetària mundial, mundial, no espanyola, sinó mundial, i es veu bastant clar durant els anys de la crisi que ha passat amb la fiscalitat, on ha anat a parar la riquesa, qui s'ha enriquit més i com el sistema afavoreix a qui afavoreix. I llavors això és una lectura neutra, no hi ha ressentiments, són xifres. No, neutra no, deu ser la d'ells. Bueno, però està basada en xifres. Sí, em sí, sí, llavors, però és que... Els qualificatius Va, eh... els posa qui els vol posar, però les xifres ah, no. són nítides. No hi ha res neutre. Nítides, no. nítides, nítides. Mm. En qualsevol dels casos hi ha un convidat de Pedra, conseller, Digues. eh, vicepresident, eh, que és el que passarà d'aquí poc, quan hi hagi un nou govern, se suposa que hi un nou govern a Espanya, uh -huh. és que s'haurà de fer una retallada d aproximada d'uns 22.000 milions d'euros als comptes del país. Uh -huh. És un convidat de pedra perquè les anteriors campanyes electorals i a la present han donat la sensació que ningú en parla, és tot em fa veure que això no existeix, però això existeix. A la passada em sembla que eren uns 18.000, però clar, durant el, aquest temps que ha passat, aquests tres mesets, uh -huh. on li han posat entre 5 i 7.000 milions d'euros més. Uh -huh. Qui pagarà això? Perquè sí. les últimes retallades ja sabem qui les han pagat i sabem a més, el govern espanyol com ha repartit una mica aquesta història. Terrible, dir perquè terrible. Eh, vostè vostè parlava de fer eh, sí. allò, pressupostos reals i sí. ho, això ho comprem tots sí, els ciutadans. Correcte. Però clar, tot aquest pressupost real sembla un castell allò de cartes molt bonic si tenim en compte ah. que d'aquí que ens està venint una tormenta perfecta que són aquests 22 mil d'euros. d'euros. Mm, estic totalment d'acord. S'en parla molt poc i és una amenaça rellevant, certament. És a dir... No, no, és una realitat, no és una amenaça, és una realitat. encara no és una realitat del tot, però ho pot ser. Té, té molts números per ser-ho, efectivament. Fa, fa un any, el mes de maig del 2015, el comissari Moscovici va dir que l'estat espanyol anava desviadíssim eh, i va advertir sobre les conseqüències que se'n podien derivar, que inclouen fins i tot una multa eh, amb un percentatge determinat del PIB i pot ser un percentatge important. El govern espanyol va dir que no era veritat i que a finals d'any ja ho arreglarien. Va arribar al setembre i en aquest cas dos comissaris de la Comissió Europea van dir que el govern espanyol anava desviadíssim. En aquella ocasió, alguns ministres del govern espanyol van dir que el comissari Moscovici i els altres comissaris estaven fent no només política, sinó que estaven fent campanya electoral a favor, en aquell cas, eh, dels partits d'esquerres, perquè el senyor Moscovici resulta que és militant del PSF, del Partit Socialista francès. Eh, el govern espanyol, amb aquest argument de que la Comissió Europea estava fent campanya electoral a favor dels partits d'esquerres, va decidir no només no fer cas a les recomanacions de la Comissió Europea, sinó fer just el contrari. Eh, I hi ha aquella rebaixa, eh, perquè estaven en campanya electoral, etc etc que greuja encara més en 4.000, 5.000 milions més encara la desviació. Els 2.000 euros que ens hem trobat ara tots mm -hmm. a la declaració de renda. Exacte, exacte. Mm. I, I això aquest, aquest eh, això és especialment greu per una raó. En el millor any dels últims 9, en el millor any dels últims 9, eh, el dèficit de l'estat espanyol ha sigut més del doble que el creixement del PIB a l'estat espanyol. Això en el millor any dels últims 9. <coughs> per tant, hi ha amenaces i tant, i tant, normes i normes. I <coughs> Això es pot traduir, es pot traduir en què la Comissió Europea digui vostès han de retallar una part del pressupost una part molt important del pressupost, de fet ho està dient des de fa uns quants mesos, vostès han de treure dels pressupostos aprovats a la tardor de l'any passat han de treure 8.000 milions eh, o 10.000 milions, depèn de com es calcula, més els que haurien de treure de cara a l'any que ve en els pressupostos d'aquest any, més la possible multa, per tant aquí sí que ens portaria en aquest escenari que vostè descrivia i és un escenari terrorífic, terrorífic ehm um... Què, què ha fet el, el Ministeri en aquest cas? I ho ha fet eh, en part per pressió nostra. És a dir, recordi que nosaltres vam dir el sostre de dèficit és injust, arbitrari, contraproduent i contrari a les recomanacions que arriben d'Europa. Eh, en aquesta tesi s'hi ha afegit l'AIREF, l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal. Aquesta tesi ha sigut avalada, encara que ells no ho volguessin, però ha sigut avalada per la intervenció general de l'administració la de l'Estat. És a dir, un òrgan que depèn del propi Ministeri d'Hisenda. I ha sigut avalada per primera vegada per moltes comunitats autònomes, incloent- algunes del PP. Per tant, nosaltres estem contents, hem fet una feina, una feina important, i hem generat molt consens. Per tant, escolti, nosaltres fem bé la nostra feina, que és enfrontar-nos a en aquells que actuen de forma arbitrària, injusta, contraproduent i contrària a les recomanacions que venen, en aquest cas, de la Unió Europea. <coughs> Què ha fet el ministre? Què ha fet el govern espanyol? Diu, escolti, ampliem el sostre de dèficit? L'han ampliat sense eh, que estigui aprovat per la Comissió Europea i per tant aquí tothom està fent una suposició que és que la Comissió Europea ho donarà per bo, però no està garantit certament això eh, bueno, té perill i tant, i tant que té perill ho acabarà aprovant o no? Si no estiguéssim no? en campanya electoral possiblement sabríem l'opinió uh -huh. de la Comissió Europea segurament Uh, ho acabarà provant o no Europa, això? Ho veurem. Eh, pot ser que la Unió Europea accepti aquesta, desvia... aquesta desviació que et canvia en l'ascenda en de... I, si no, i si no, que és la pregunta doncs, que li he fet doncs, Pati... eh? jo l'explicació l'he entès, ja. però la pregunta que li he fet és vostè fa aquests pressupostos eh, guanya un govern, ha d'aplicar la retallada 22 truc al 22.000, el truca al ministre de la Generalitat i li diu, vine, que parlarem doncs, i li uh, diu, tot això és una doncs, fantasia el millor dels arguments possibles, un més eh, per ser independents sí, però no. vostè mentrestant no som independents i haurà de fotre doncs, una queixalada, perdó, a aquest pressupost <coughs> és impressionant que vingui el ministre i ho expliqui als ciutadans, clar. Perquè nosaltres fa molt de temps que avisem d'això. Igual que fa molt de temps que avisem de que, escolti, pagar un deute immens a uns tipus oficials del 0% és relativament fàcil. Perquè en molts casos estan fent emissions de deute en negatiu. En negatiu. És a dir, tu estàs demanant un crèdit i l'any que ve tornes menys del que has demanat. Per tant, escolti, fer front a un deute enorme pagant interessos el zero, o en molts casos en negatiu, eh, 46.000 milions col·locats en tipus negatius en els últims 15 mesos, és molt fàcil. Ara, què passarà quan els tipus d'interès rebotin? Encara que, encara que sigui d'aquí una mica, encara que sigui d'aquí dues miques, i encara que només sigui no gaire, què passarà? Doncs que no serà fàcil pagar aquesta... Però això no serà fàcil ni per l'estat espanyol, ni, insisteixo, ni per França, ni per Bèlgica, ni pels Estats Units, ni pel Japó. Ara, um, per què quan expliquem aquest tipus de coses no les explica ningú més i en general tothom prefereix no sentir-les? Doncs escolti, els que prefereixen no sentir-les s'equivoquen, perquè això, tard o d'hora, amb major o menor intensitat, eh, acabarà passant els tipus acabaran pujant. Trigaran, insisteixo, trigaran un any, o dos, no ho sé, no, no ho sap ningú i pujaran una mica o dues miques, però l'escenari canviarà, perquè quan tu has de pagar uh, el cost del deute en aquest cas d'un milió d'euros de l'estat espanyol l'has d'acabar pagant, d'acord amb tots els matisos que es vulguin, tots, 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 tots però l'haguessis d'acabar pagant uh, a un 1% de tipus, amb tots els matisos que es vulguin que n'hi ha molts, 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 molts mm, són 10.000 milions més de cost, eh? Com 22.000 o no, però alguna cosa s'haurà de retallar els pressupostos mm, l'any que ve, eh? Veurem, veurem. En tot cas, escolti, nosaltres precisament, també precisament per això, hem d'intentar ser el més realistes possibles perquè poden produir-se escenaris com aquest que vostè descriu, i tant, i tant, vostè té raó, totalment. Anem, tot anem a Acabo, eh?, perquè ja ens està esperant Juan Carlos Monedero des de Madrid, però una última pregunta. Vostè uh, <coughs> preveu que les la pròxima legislatura a Espanya hi pot haver un referèndum per la independència a Catalunya? Mm, segur que no. Segur que no, perquè, perquè, perquè els grans partits polítics eh, hi han dit que no, i perquè per fer aquesta decisió caldria una, una combinació que l'inclués com a mínim, com a mínim, com a mínim, el PP o, o a Ciudadanos, o al PP i Ciudadanos, o socialistes i Ciudadanos, o, i tots aquests han dit que no de cap manera, diguem-ne, no? I també hem vist que quan hi havia la negociació entre, entre Podemos i el Partit Socialista, el primer que que va caure de l'agenda va ser precisament la qüestió del referèndum, diguem-ne, no? Després, de, quan la negociació es va trencar, han recuperat aquest d'allò, però quan eh, aquest ítem, però quan hi havia la negociació, el primer que va caure va ser el referèndum. Per tant, no, els partits polítics espanyols no... no, sí, no. I, i no, no ho permetran ni, ni, ni ho avalaran de cap manera perquè el sol fet de fer-lo seria un reconeixement del nostre àmbit de sobirania. I això és el que no volen. O sigui, no, no és que els hi preocupi el resultat, òbviament sí. És que els hi preocupa una cosa prèvia i, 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 gairebé tan important eh, com, com el resultat que és reconèixer que hi ha un àmbit de sobirania diferent. Per això no, no ho faran, no ho faran de cap manera. I ja, ja sí, no, eh, no, no, no em vull oblidar. Digui. Vostè que és, ah, ja. és, catòlic. No, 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 ah. no, no, Després del que hem sentit, que és poc, de la, de la frase d'Anna Gabriel, de la CUP, a Catalunya Ràdio, respecte al model de família Uh, vostè té alguna opinió sobre quin model de família és l'adequat? <laughs> però ja saben que jo no tinc per costum opinar sobre les opinions no, dels altres. No, no, però, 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 ara que havia posat el debat damunt de, de la taula. Ja, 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 ja ho entenc, jo entenc. Escolti, una cosa. Uh, tot, el, tot el meu respecte als, als models familiars que hi hagin en el món, que n'hi ha molts, diguem-ne, uh, monoparentals, uh, biparentals, uh, nuclears tradicionals, uh, de tota mena, uh, nuclears no tradicionals... Uh, Escolti, però vostè és de la famílies conservadores, diríem, no? Ja I sí, Jo jo pre prefereixo, eh, en el meu cas, eh la el model eh, nuclear tradicional de de tota la vida, sí. El conservador, que deia. Ah, sí, aquest conservador, sí, oh. en aquest sentit, eh en aquest sentit sóc molt conservador molt, però, però ser molt conservador en aquest sector no, o en aquest aspecte no vol dir ser molt conservador amb d'altres, no. en aquest, molt conservador tradicionalista, diguem-ne amb, totes les, amb totes les connotacions que se li vulgui donar l'expressió, que són moltes diguem-ne, no? Uh, ara, escolti, al, al, mateix temps també és veritat que, que tot això és perfectament compatible amb molts altres models familiars i, i que en tots trobem virtuts i, i, i que no hi ha cap que és a dir, el que, el que entenc que va explicar l'Anna Gabriel, i si no és així me n'excuso molt, diguem-ne, eh? però, però entenc que va explicar alguna cosa semblant, o a mi em va sonar, per exemple, el model dels kibuts israelians, sí, diguem-ne, no? Sí, I, I, escolti, en els, model, en, el, en els israelians, eh, que és un país... Mm, en molts aspectes conservador i tradicionalista en molts aspectes eh, han tingut virtuts i, i segurament també han tingut defectes, no, no. Eh, no ho sé. però eh, no, no és un model tan, tan allunyat de, de la realitat que s'ha produït en alguns països occidentals com per exemple Israel durant moltes dècades i que encara es produeix ara. Això vol dir que és bo dolent no vol dir que hi ha models diferents i que nosaltres tendim a ser... O sigui, la, la qüestió fonamental no és no és quin és el model familiar. La qüestió fonamental és si fem tot el possible per garantir la integritat de tots els drets dels nostres infants. Aquesta és la qüestió. Acabem, I això doncs, es pot garantir amb, amb molts models diferents. Acabem com hem començat, doncs, parlant d'infants. Li preguntava pels abusos eh, a menors i acabem parlant de com han de ser les famílies amb els nostres, amb els nostres fills. I, i, sí, sí, una, una última referència. I ara lligo amb el deute. Compte sí. amb el deute compte amb el deute, no els pot menys tenir, perquè estem en un model demogràfic que no s'assembla gens a una piràmide. I les decisions que prenem ara les pagaran les generacions que venen. I la generació que ve potser serà la meitat de nombrosa de l'actual. I el deute per càpita que hauran d'assumir, per tant, serà el doble del que estem generant nosaltres ara. Compte amb traspassar a les generacions futures les irresponsabilitats presents. Molt de compte. Jo crec que això s'ha de dir. De la mateixa manera que s'ha de dir que no podem posar en perill els serveis socials bàsics. De la mateixa manera que s'ha de dir tot, tot. I és molt difícil fer-ho tota l'hora. Molt, molt difícil. Molt difícil. I si a més a més es frivolitza sobre aquests temes, eh, com a vegades passa, encara més difícil. Però hem de ser molt responsables. Va. Perquè ens hi juguem molt. No només Tui? nosaltres, sinó la vida de les generacions que venen enrere de nosaltres. Pregunta, vaja, afirma firma, a Eulàlia Raguant al Twitter respecte al que està dient Oriol Junqueras o que hi respecte als pressupostos, la sobirania no es reivindica, la sobirania s'exerceix. Sí, també en els pressupostos. Doncs eh, nosaltres exercirem en totes les capacitats que tinguem i en totes les eines que tinguem, sí, sí. Moltes gràcies, I, el, gràcies, i les que no tinguem ara no les podrem fer servir ara. El que hem de fer és procurar tenir-les per fer-les servir tan aviat com sigui possible. Gràcies, vicepresident. Fins aviat. Un, un plaer.